Hola, bon dia. Avui és un dia molt especial i vull compartir-lo amb vosaltres. Avui és la Diada de Catalunya. Escolta, jo no sóc ni catalana ni espanyola. Simplement sóc una noia anglesa que vau viure a Catalunya durant 6 mesos. Abans de viure allà vaig pensar, però Espanya és un país tan gran. Per què volen separar aquests catalans? No ho vaig comprendre. Alguns diuen que els catalans a favor de la independència són tontos, egoistes i violents. De debò? Vereu aquesta foto d'una família amable. I ara, mireu això, noies divertides i alegres. Totes aquestes persones són catalanes. Semblen violents? Jo crec que no. Jo vaig viure amb aquesta família catalana durant 6 mesos. Els meus ulls van ser oberts. Els catalans no són dolents, són bona gent. Alguns diuen que els catalans no saben què significaria la seva independència, però sí que ho saben. Saben que significaria protegir els seus propis valors i tradicions. Saben que significaria poder prendre les seves pròpies decisions sobre coses que importen. Saben que significaria mantenir els seus propis diners. Significaria respecte. Significaria defensar els seus drets. I saben que significaria la llibertat que han buscat durant molts anys. Catalunya té la pròpia gent, té la pròpia bandera, la pròpia llengua i el propi govern. Catalunya és el seu propi país. I ara, tot el que necessita és la llibertat. Adeu!